A TV3 comencem un nou concurs. A Catalunya, cada poble, cada ciutat amaga enigmes, curiositats, misteris que molt pocs coneixen i que potser només tu saps. On hi ha una font que raja a 74 graus? A quina vila trobem un safareig públic on podem rentar amb aigua termal? Aquest cop era senzill. La pròxima vegada no us ho posarem tan fàcil. Entra al web d'Espai Terra i al Facebook. Cada dilluns formularem la pregunta. Participa-hi i guanyaràs premis molt importants. El joc de Catalunya Espai Terra, a TV3, de dilluns a divendres. I l'enigma d'aquesta setmana és... A quin hotel va dormir Buffalo Bill durant la seva estada a Catalunya?